Fa un any que el contracte per la gestió dels centres de recursos juvenils Mas Fonollà i Rellotge 21 estava prorrogat perquè l'Ajuntament havia estat incapaç de generar un nou concurs de licitació pública. I un cop acabades les pròrrogues, l'empresa ha hagut de plegar per extinció del contracte. Això ha provocat l'acomiadament de les treballadores, que ara depenen d'una nova empresa que guanya el nou concurs per poder mantenir els seus llocs de feina, uns llocs de feina que, evidentment, no estan pas garantits. Tot plegat se suma a l'acomiadament improcedent fa poc més d'un any d'una treballadora de l'empresa Tasca Projectes, que era la que exercia també el servei, per presumptes pressions per part de l'Ajuntament en haver denunciat situacions diverses i haver promogut la sindicació entre les seves companyes. Mentrestant, per mantenir el Mas Fonollà obert, perquè Rellotge 21 fa anys que no té un local digne, l'Ajuntament ha hagut de contractar nou personal. El que ha passat amb el Mas Fonollà evidencia dues coses. La primera, la nefasta gestió del govern de socialistes i ciutadans, que és insostenible, i la segona, que si es pot contractar nou personal per mantenir el centre obert, també es pot contractar nou personal per mantenir-lo obert i dinamitzar-lo, apostant així per una gestió directa i municipal d'aquests serveis, perquè la ciutat necessita uns equipaments juvenils i per infants de qualitat, apostant especialment per la implicació i per l'autogestió.